Molt bé, doncs bona tarda i moltes gràcies a tothom que avui s'ha connectat per seguir la sessió d'avui. Voldria en primer lloc donar-vos la benvinguda en nom de l'Associació d'Humanitats Digitals Catalanes i explicar-vos que la sessió d'avui s'emmarca en un cicle de seminaris en streaming que impulsem des de l'associació i que és un cicle que porta el títol de Trobades, perquè justament té la vocació de constituir-se en un punt de trobada per a les persones que ens interessa doncs, tot el món de les humanitats digitals dins l'àmbit català. Vam celebrar un primer cicle d'aquestes trobades la tardor del 2020, l'any passat, i avui engeguem el segon cicle, que tindrà encara 2 sessions més en els propers mesos de maig i de juny. La sessió d'avui porta per títol Musicologia i Humanitats Digitals, el cas dels rotlles de pianola. I és una sessió que ens fa una especial il·lusió, d'una banda perquè, com podreu veure, el tema és molt interessant i comptem amb uns investigadors que estan fent una recerca molt pionera i això penso que serà molt atractiu, molt estimulant per tots. I també perquè és veritat que en el primer cicle de trobades la major part dels projectes que es van presentar pertanyien a l'àmbit de la llengua i la literatura i, en canvi, en aquest segon cicle hem obert bastant més el focus i ja veureu que avui comencem amb un projecte de musicologia i en les següents sessions veurem altres àmbits de les humanitats digitals perquè, evidentment, la nostra associació té una vocació transversal i el nostre objectiu és de donar visibilitat a projectes de tot tipus dins el marc, diguéssim, de les humanitats digitals. Avui comptem amb 3 investigadors que formen part del MUSC, que és el grup de recerca sobre música en les societats contemporànies de la Universitat Autònoma de Barcelona. Són en Joaquín Ródenas, l'Àngel Monasterio i la Sílvia Segura. Tots 3 són musicòlegs i tenen una àmplia experiència en l'estudi, la catalogació i la digitalització de rotlles de pianola. I avui els hem convidat perquè ens expliquin els projectes en què han estat treballant els darrers temps. En Joaquín Ródenas focalitza els seus interessos de recerca en les relacions entre música i tecnologia, específicament en projectes de catalogació, preservació i digitalització de suports sonors històrics, i també en projectes de divulgació del patrimoni de la música electrònica de club. L'Àngel Monasterio té una àmplia experiència en la catalogació de rotlles per a instruments de reproducció mecànica pertanyents a fons i col·leccions públiques i privades catalanes, així com a la seva divulgació. Actualment està preparant una proposta metodològica per a la catalogació dels rotlles per a instruments de reproducció mecànica del fons dels comtes de Bell-lloc. I la Sílvia Segura està realitzant els estudis de doctorat a l'Autònoma també amb la tesi Sonidos evocadores dels Zeitgeist de los 80, una aproximación a los procesos de producción y recepción musical en el pop. Va estudiar l'especialitat de piano al Conservatori Professional de Sabadell i de guitarra elèctrica a l'Aula de Música Moderna del Conservatori del Liceu. No m'estendré gaire més, ara de seguida els cediré la paraula simplement perquè sapiguem una mica de què tractarà la sessió d'avui. Em sembla que és important explicar que fins fa uns 10-15 anys, no gaire més, tot el que és el món de la música per a pianola era una part pràcticament esborrada o oblidada del patrimoni musicològic català i que la feina d'investigadors com els nostres convidats d'avui o com el també musicòleg Jordi Roquer, que és un dels grans pioners en la recuperació d'aquest patrimoni a casa nostra, doncs ha permès anar recuperant aquest patrimoni i anar prenent consciència de les característiques, de les dimensions i de la importància que havia tingut en el seu moment històric. I de tot això i de com s'estudia i com es difon aquest patrimoni, doncs ens parlaran a continuació els nostres convidats d'avui, als quals procedeixo a cedir-los la paraula. Així que, quan vulgueu, endavant. Molt bé, gràcies Marc. Començaré això. Vaig a compartir la pantalla de la presentació. Sisplau, i ja em confirmeu que la veieu? La veiem? Sí, correcte, perfecte. Bé, bona tarda a totes i a tots. Gràcies per assistir a aquesta trobada. Gràcies a l'Associació d'Humanitats Digitals Catalanes per haver-nos convidat, sobretot. I bé, en el transcurs d'aquests aproximadament 40 minuts que tenim per davant us volem explicar com entenem nosaltres el rol de la musicologia dins les humanitats digitals. I ho farem amb un exemple pràctic de la nostra recerca, el cas dels rotlles de pianola. El projecte que volem presentar
va començar com un projecte personal del doctor Jordi Roquer, qui malauradament, com ja hem dit, avui no ha pogut acompanyar-nos. La Sílvia, l'Àngel i jo vam començar a treballar-hi l'any 2017. Molt bé. Començarem per presentar-vos el grup de recerca en el qual desenvolupem el nostre treball com a investigadors, anomenat Les músiques a les societats contemporànies. El MUSC va iniciar la seva trajectòria el 2006 i està adscrit al Departament d'Art i Musicologia de la Universitat Autònoma de Barcelona. Aquest grup està format per un equip investigador amb membres de la universitat i personal d'altres centres, un factor que, segons la nostra opinió, ens permet articular més fàcilment projectes amb projecció internacional, per exemple. Nosaltres plantegem l'estudi de la música no només com una manifestació artística, sinó més enllà, com una manifestació social i cultural. D'altra banda, el grup s'estructura en diferents línies de recerca que delimiten diverses temàtiques. Per citar un dels projectes referencials, a banda d'aquell que veurem avui com a exemple, al MUSC estem treballant en la digitalització de l'Arxiu del Gran Teatre del Liceu. Bé, entrant en concret en la línia música i tecnologia, nosaltres tres actualment centrem la nostra recerca en aquesta línia, dirigida també per en Jordi Roquer, qui va iniciar aquesta aventura l'any 2009, si no tinc mal entès. Ens focalitzem en el període temporal dels darrers 150 anys aproximadament, amb un interès en objectes d'estudi, com ara la recepció musical mediada tecnològicament, que implica l'estudi de les relacions entre el suport sonor i model d'escolta, fent especial èmfasi en els seus efectes sobre la conceptualització de l'activitat musical. També parem atenció en els nous models d'anàlisi gràfica del so enregistrat, aprofitant el punt de partida que ofereixen els projectes de digitalització del grup, generadors d'una quantitat important de documents que permeten analitzar gràficament interpretacions musicals històriques. D'altra banda, estudiem els discursos sonors de les músiques populars i el seu impacte sobre la conceptualització del fet musical. I, per últim, ens hem endinsat en la digitalització i anàlisi de suports sonors, línia que desenvoluparem a continuació amb l'exemple dels rotlles de pianola. Bé, abans d'entrar en l'exemple concret, sí que volíem explicar-vos com entenem la vinculació de la musicologia i les humanitats digitals, tenint en compte l'àmbit de la xerrada. Sempre insistint en que intentem ser molt pragmàtics i no només quedar-nos en els models teòrics. En el MUSC entenem les humanitats digitals com un espai col·laboratiu i interdisciplinari on podem implementar metodologies i tecnologies disruptives al nostre abast. En el nostre cas, les humanitats digitals exerceixen de palanca per superar els murs departamentals i acadèmics, possibilitant respostes creatives als desafiaments socials, culturals, ambientals i ètics que tenim al davant. De fet, aquesta és una de les premisses que justifica la nostra vinculació a la xarxa d'humanitats digitals de la Universitat Autònoma. A la dreta us hem posat el model d'innovació de la quàdruple hèlix, el qual a nosaltres ens agrada particularment perquè ens ajuda a mantenir el rumb de la recerca i a respondre a moltes preguntes d'arrel més epistèmica que sovint apareixen en qualsevol grup de treball. És a dir, per exemple, què fem, per què ho fem, amb qui ho fem, per a què, etc. Un altre vessant d'aquest model que ens interessa, tal com l'interpretem, és el fet que promou la democratització del coneixement, proposant que la societat local no només sigui usuària d'aquest, sinó que també actuï com a agent fonamental en la seva producció, així com en el disseny de les estratègies de recerca i la determinació de les prioritats. Aquest procés, per nosaltres, ens aproxima a una innovació més sostenible i ens allunya d'allò que diríem la innovació per la innovació, sense cap retorn a la societat. Així, el marc conceptual de la quàdruple hèlix ens ajuda a centrar i definir els reptes, els punts de vista, les noves preguntes i els objectes de recerca en l'entorn d'aquestes humanitats digitals.
Bé, i arribat a aquest punt, cedeixo la paraula al meu company Àngel. Àngel, quan vulguis. D'acord. Bona tarda a tothom. Com a exemple d'aquesta visió de treball que s'ha explicat en Joaquim, us presentem el projecte de catalogació, digitalització i anàlisi musicològica de rotlles de pianola. El nostre interès d'estudi es centra en la recerca sobre l'objecte com a suport d'enregistrament musical, en els usos i funcions d'aquesta tecnologia nascuda a finals del segle XIX i en l'estudi del seu desenvolupament i de la rellevància social del fenomen durant el primer terç del segle XX. Abans d'entrar de ple en el nostre projecte sobre digitalització de rotlles de pianola, farem una breu contextualització, ja que potser no tothom té els mateixos coneixements en referència a què és una pianola, què és un rotlle de pianola, etc. I així focalitzem una miqueta només sobre el fenomen de la pianola, sobre el suport, el rotlle de paper perforat, així com uns breus matisos sobre el funcionament de l'instrument reproductor, amb la finalitat de que es pugui entendre millor el projecte global i les problemàtiques a l'hora de fer una correcta preservació d'aquest suport sonor mitjançant la seva digitalització. Bé, primer de tot el terme. Pianola va ser en el seu origen una marca comercial d'un model de piano mecànic, però aviat va convertir-se en una denominació genèrica, aplicable a qualsevol tipus de reproductor mecànic que es feia servir el rotlle de paper perforat com a suport de codificació de la música. Què és una pianola i com funciona? Doncs la tecnologia de la pianola consisteix en un sistema pneumàtic que, per mitjà d'uns pedals, posa en moviment un rotlle de paper perforat. L'acció de pedalejar, a partir d'unes manxes connectades als pedals, proporciona aire al sistema i fa que el paper llisqui per damunt d'un lector que anomenem flauta. Aquí a la imatge podem veure a la dreta que seria una flauta i a l'esquerra podem veure una pianola sesgada per la meitat, diguem-ne, on tenim els pedals, les manxes, etc. Aquesta flauta, que en els seus inicis va ser de 65 forats per rotlles de 65 notes, després de 77 pel de 73 notes i finalment amb 88 forats dissenyats per actuar sobre les 88 tecles del piano. Aquest fet implica que s'ha de tenir en compte una gran diversitat de formats de rotlles i de tecnologies diverses que es van desenvolupar per diverses companyies de la indústria de la pianola, sobretot durant la primera dècada del segle passat. Tornant al funcionament de la pianola, quan el rotlle està en moviment, les perforacions permeten el pas predeterminat de l'aire a través dels forats de la flauta. Cada cop que l'aire passa per aquests forats, es produeix un canvi de pressió dins del sistema que activa el martell corresponent a la nota associada a aquella perforació. Per mitjà d'uns controls manuals situats davant del teclat, l'intèrpret pianolista pot modificar com a mínim la velocitat a la qual es mou el rotlle, accionar el pedal de sosteniment i gestionar el volum de la reproducció. D'aquesta manera, paràmetres tan fonamentals com el tempo i la dinàmica queden a mercè del pianolista. En referència a l'instrument, com podem veure en pantalla, o millor dir, els instruments, hem de diferenciar entre tres tipus, bàsicament, piano player, player piano i reproducing piano. L'any 1897, Edwin Scott Botey registra a Detroit la patent del que avui es coneix com a piano player, un artefacte que s'acobla al teclat del piano convencional i en fa sonar les tecles de manera automàtica. Per tant, es tracta d'un push-up, un enginy extern al piano. La companyia Aeolian, potser l'editorial amb més empenta internacional en el fenomen de la pianola, va comercialitzar aquest invent. El push-up, que és la imatge aquesta que tenim a l'esquerra, feia sonar només 65 de les 88 notes del piano i no serà fins al 1909 que el sistema de 88 notes començarà a quallar en el mercat. Poc després s'incorpora el mecanisme del piano player al cos d'un piano vertical. Aquest nou instrument serà el conegut com player piano, en contraposició als anteriors models de tipus push-up. La principal diferència entre piano player i player piano és que aquest darrer incorpora el mecanisme pneumàtic dintre
del propi instrument. Per tant, tenim un sol instrument. Una idea fonamental sobre la qual creix la fama de la pianola és que es tracta d'un instrument per interactuar en la música i no pas un artefacte pensat només per l'escolta passiva. Però quasi paral·lelament, la indústria s'encaminava cap a un model d'instrument que evolucionarà cap a la reproducció de música enregistrada, el piano reproductor, que és el que tenim a la dreta de la imatge. El nou instrument disposa d'un sistema per descodificar tots els elements interpretatius, tempo, pedal i dinàmica, que les pianoles convencionals depenen de l'acció del pianolista. En referència a la tipologia de rotlles, bàsicament hi ha de dos tipus. Els rotlles transcrits o metronòmics, les matrius dels quals es feien a mà, i els rotlles per a piano reproductor, els quals eren perforats a partir d'un enregistrament real, és a dir, des de la interpretació real de l'obra en un piano dut a terme per un pianista. Els rotlles metronòmics o transcrits són la majoria dels rotlles de pianola. Contenen a les seves perforacions una informació bàsica sobre les altures, per a que ens entenem les notes, les quals s'executen de forma automàtica, però l'expressivitat, com ja hem dit, els accents, el tempo i la dinàmica venen impresos en el rotlle. Els aportarà l'intèrpret mitjançant aquestes indicacions. Aquest fet comportarà una variabilitat interpretativa que s'ha de tenir en compte també. Així, les seves perforacions el converteixen en un suport per a la reproducció mecànica de música i, d'altra banda, les indicacions gràfiques estampades sobre el mateix paper ho apropen de manera pròxima a una partitura oberta a infinites possibilitats interpretatives. Aquestes indicacions gràfiques permetien al pianolista modificar la velocitat i la intensitat de la música mitjançant uns controls manuals ubicats davant del teclat, creant així la seva pròpia interpretació de la peça continguda en el rotlle. Sortirem un moment de la presentació per a compartir el so. Molt bé, ja ha sortit. I veurem un petit fragment d'un vídeo, per a que ens fem una idea d'una interpretació portada a terme per nosaltres en una pianola facilitada pel Museu Palau Mercader d'un rotlle metronòmic de 88 notes de l'editorial Victòria. Bé, en aquest tipus de música no s'ha de ser un gran especialista perquè no hi ha masses canvis de tempo, dinàmiques i etcètera, i llavors només s'ha de tenir unes bones cames per pedalejar amb força. Bé, d'altra banda, trobem rotlles concebuts per a l'escolta passiva, els rotlles per a piano reproductor. Els rotlles d'artista són enregistraments fets a partir d'un piano preparat, d'interpretacions a temps real dels i de les grans pianistes de l'època, alguns dels quals només van arribar a gravar per aquesta tecnologia. En aquests rotlles, a banda de les perforacions de les altures, tenim perforacions addicionals que aporten paràmetres interpretatius que el pianista va tocar en l'enregistrament original. Així, en aquest sistema trobem els primers enregistraments de grans pianistes de les primeres dècades del segle passat. La reproducció d'aquests rotlles ja no implica la interacció de l'intèrpret amb l'instrument, per la qual cosa ens situem davant d'un model d'escolta passiva. Per a que ens fem una idea, veurem una breu mostra d'aquesta tipologia de rotlles en un vídeo que té dues parts. Primer veurem un exemple del procés d'enregistrament de l'època, on el pianista-compositor valida l'enregistrament com a un resultat fidel de la seva interpretació, i en la segona part, una reproducció d'un rotlle enregistrat.
Aquesta diferència, present entre els rotlles metronòmics i els rotlles enregistrats, s'haurà de tenir en compte a l'hora de plantejar la seva preservació digital, i ja que, com hem vist, es tracta de tecnologies, usos i funcions diferenciades. Per a que ens fem una idea de la importància a nivell global que va tenir el fenomen de la pianola durant el primer terç del segle passat, farem menció a algunes dades que ens ajudaran a la seva contextualització. Com podem veure a la pantalla, entre 1900 i 1925 als Estats Units es venen 2,5 milions de pianoles. Per a que ens fem una idea, l'any 2000 als Estats Units es van vendre un total de 100.000 pianos. A Londres, l'any 1922, hi ha 52 fabricants de rotlles. Als Estats Units, l'any 1923, es venen 324.400 pianos, dels quals més de la meitat eren pianoles. D'altra banda, hi ha estudis que estipulen que a Barcelona, l'any 1930, hi havia més de 80.000 pianoles. Sembla una quantitat molt exagerada, però s'ha de tenir en compte que moltes famílies adinerades volien mantenir-se a la moda i actualitzades a nivell tecnològic. I d'altra banda, també podrien tenir més d'una pianola alhora, sobretot si teníem més d'una residència. A Espanya, el rotlle de pianola va ser un producte comercial de gran èxit, especialment entre 1910 i 1930, època en la que a Espanya es fabricaven marques molt conegudes com Victoria, la fàbrica de la Garriga, i d'altres com Best, Iris, etc., que difonien un repertori de música popular dirigida al consum nacional i al mercat llatinoamericà. Bé, si queda algun dubte, després en parlem, i ara us passo a la paraula a la nostra companya Sílvia. Gràcies, Àngel. Bona tarda. Bé, ara sí, després d'aquesta introducció en què l'Àngel ens ha fet 5 cèntims sobre com funciona l'instrument i les tipologies de rotlles d'aquest suport sonor que estudiem nosaltres en el nostre projecte, doncs us parlarem del projecte en concret i explicant una mica com es va iniciar, quines han estat les principals fases i les principals fites durant el seu desenvolupament i quines són les nostres perspectives pel futur. Aquí teniu una breu cronologia on hi ha això, doncs, les fases i les principals fites del projecte. És un projecte encara viu que va iniciar el doctor Jordi Roquer l'any 2009, com bé ens ha explicat en Joaquim, quan el Departament de Medi Ambient, que gestionava Mas Roger, va trobar una gran col·lecció particular d'aproximadament uns 2.000 rotlles, la més gran de Catalunya d'aquestes característiques, i en va demanar una catalogació i una digitalització convencionals. En aquell primer moment es va prendre contacte amb l'objecte d'estudi i això va fer que es prengués consciència de les particularitats d'aquest suport sonor i de l'enorme casuística que comporta i que és la que en part dificulta la seva catalogació i la seva digitalització i el fet d'establir consensos. Ja ho veurem una mica després. No hi havia constància de cap projecte d'aquestes característiques, d'aquesta envergadura, ni a Espanya ni arreu del món. Llavors es va iniciar una recerca documental amb treball de camp a la Garriga, que és on havia desenvolupat la seva activitat editorial Victoria. L'editorial Victoria és la principal empresa productora de rotlles a Espanya. Nosaltres parlem que estaven a la primera divisió de la indústria musical del primer terç del segle XX. El 2012 es va iniciar les relacions amb les institucions, començant pel Museu de la Música de Barcelona, on l'estudi sobre rotlles enregistrats va servir com a banc de proves. Després, amb l'ajut econòmic del Centre Robert Gerhard, es va crear el primer sistema de digitalització en col·laboració amb el Centre de Visió per Computador de l'Autònoma. Amb aquest sistema es van digitalitzar uns 1.000 rotlles del Museu de la Música de Barcelona i 3.700 de la Biblioteca Nacional d'Espanya. Com a una de les fites importants del projecte tenim el 2007, que es va aconseguir una subvenció de preservació de música llatinoamericana de la Fundació Latin Grammy per al Diego Rodríguez i en Jordi Roquer. El premi concret correspon a la preservació i digitalització de rotlles de pianola de ritmes equatorians d'entre 1910 i 1930. Es van digitalitzar 25 rotlles que es van portar d'Equador cap aquí, cap a Barcelona. També el 2017 es van iniciar els Pianola Roll International Meetings i allà es va començar a establir una xarxa que està encara en procés de consolidació.
Aquesta ja comparteix punts de vista sobre la catalogació i la digitalització d'aquest suport sonor i apareixen en aquell moment ja unes primeres dificultats a l'hora d'establir consensos. De fet, aquestes dificultats encara les trobem avui dia. Com bé ha explicat en Joaquim, nosaltres tres portem en el projecte des de l'any 2017 i fins ara. Principalment en aquests anys el que hem fet és catalogar diverses col·leccions privades d'aquí de Catalunya i això ens ha permès posar en valor aquests patrimonis familiars alhora que hem anat coneixent les seves històries de vida. Creiem que aquest trasbàs d'informació exemplifica molt bé el rol actiu de la societat a la nostra recerca. Penseu que les famílies no només tenen un patrimoni material important, sinó un coneixement valuosíssim sobre el seu patrimoni i hem tingut la sort que l'han compartit amb nosaltres. Per tant, això creiem que precisament és el que exemplifica aquest rol de la societat i aquesta via de doble sentit amb l'acadèmia i amb la investigació. Algunes d'aquestes col·leccions que us poden servir d'exemple són a la col·lecció dels contes de Bell-lloc, que ja n'hem parlat abans, la col·lecció del Mas d'en Cabanyes i la col·lecció que tenen a la Casa Navàs. Si parlem de la nostra perspectiva de futur, doncs la nostra prioritat a mig termini és cercar els recursos via la xarxa d'humanitats digitals de l'Autònoma per un projecte europeu de catalogació i digitalització de rotlles, intentant unir esforços amb els nostres partners potencials, que són principalment altres dues universitats d'Europa que també s'estan ocupant d'aquesta catalogació i digitalització de rotlles, com són la Berna University of Arts a Berna i la Universitat de Pàvia a Cremona. Estem en procés d'establir ponts, tot i que, com ja he apuntat abans, hi ha aquesta dificultat per establir els consensos en quant a digitalització, catalogació, etc. Tot i així, veieu aquí al mapa altres llocs marcats. Aquests llocs corresponen a altres universitats on s'està estudiant els rotlles de pianola, també s'estan digitalitzant. Són la Universitat de Stanford, a Califòrnia, l'Institut Otavaleño d'Antropologia a l'Equador, on tenim el nostre company Diego Rodríguez, de qui he parlat abans i que també és doctorant del MUSC, i, per últim, la Universitat de Sydney. A continuació, us faig 5 cèntims sobre la màquina, aquest sistema de digitalització que tenim operatiu des de l'any 2015, tot i que es va començar a desenvolupar entre el 2013 i 2014, es va desenvolupar conjuntament amb el Centre de Visió per Computador de l'Autònoma, com us he explicat abans, i el Centre Robert Gerhard. Inicialment es va sospeçar la implicació de diverses empreses per contribuir al desenvolupament d'aquest aparell, com per exemple Hewlett-Packard. No va quallar, però volem apuntar això perquè creiem que també una d'aquestes potes de la quàdruple hèlix seria l'empresa privada i la indústria i tenim molta consciència de la importància de la implicació d'aquests agents en els projectes d'investigació. Estem en procés de desenvolupar un nou digitalitzador amb una versió que millori les prestacions i la versatilitat i que s'adapti a la gran varietat de formats que hem anat trobant durant la nostra recerca i que mostra aquesta enorme casuística de la que us parlava abans. Tot i així, aquest digitalitzador, aquesta primera versió, ens ha anat molt bé per aquestes petites col·leccions en què puntualment necessitaven digitalitzar, per exemple, un rotlle concret que ens era d'especial interès. De Barcelona i aquests 3.700 de la Biblioteca Nacional d'Espanya. A continuació us mostrarem un petit vídeo en el qual l'Alícia Fornés, que em sembla que la tenim per aquí, i el Jordi Roquer expliquen el funcionament i els principals avantatges d'aquest primer digitalitzador. The Pianola Digitizer is a computer vision system designed and developed by the Computer Vision Center for the Musicology Department of the Universitat Autònoma de Barcelona and the Centre Robert Gerhard. The aim of the system is to automatically digitize player piano rolls
in order to preserve a digital copy and generate its corresponding MIDI file automatically. The system is composed of a mechanical set with a trigger and a camera that captures the images from the pianola rolls and sends the information to a computer through the Ethernet connection. The system keeps a digital image containing all the graphic elements of the roll and generates a MIDI file without processing tempo and dynamics information in order to preserve the variability of interpretation, which is the main characteristic of arranged rolls. However, the resulting file can be edited from a specific software or using any MIDI editor to give the desired performance at any time. Thus, while the preservation of the support is complete, its interpretation is not reduced to a particular performance with a particular sound and acoustics of a particular room and instrument. Although this information is not managed by the system, it is digitized, stored, and ready for a second phase of the project, where, if desired, every institution will be able to automate the reading of dynamic content both for metronomic and reproducing piano rolls. The main advantage of this system is that we can choose from an interesting variety of final formats. From the simple digital storage, which gives us a digital backup of both image and MIDI file, very useful for large collections, to a more complex format involving a musicological study of these rolls, and even a re-performance of their parameters. This is such an interesting possibility in cases in which there is an evidence of post-editing, and also in rolls that were recorded by great composers, as we have here in Catalonia, containing only the notes and tempo information, but not the dynamics. This is the case of Frédéric Mompou's first and second preludes, or two unpublished pieces of Manuel Blancafort that we are beginning to study right now from its digital version. Bé, aquí teniu un exemple dels arxius que es van penjar al web de la Biblioteca Digital Hispànica. Els arxius que podeu trobar en aquesta pàgina són arxius en format MP3, és un format d'àudio, i el que cal apuntar és que aquests arxius són només un exemple de cadascuna de les obres entre totes les possibilitats infinites interpretatives que ens donen aquests rotlles metronòmics, com ens explicava abans l'Àngel. De fet, com s'explica al vídeo, es va decidir convertir les dades extretes dels rotlles en fitxers MIDI perquè aquest format és el que ens permet conservar tota la interpretabilitat d'aquests rotlles. I és important quan escoltem aquestes versions que recordem que no estan sotmeses a aquesta interpretació per part del pianolista, sinó que són uns fitxers a mode d'exemple. A continuació segueix en Joaquim amb la presentació. Molt bé, Sílvia. Se'm sent que tenia silenciat el micròfon. Vale. Bé, aquí en aquesta diapositiva hem volgut representar l'important que és per nosaltres el món de la informació. I tot i que no baixarem a la sorra, per dir-ho d'alguna manera, de les bases de dades, sí que volem explicar-vos 5 cèntims sobre això. Si bé el rotlle de pianola és l'objecte central del nostre estudi, la prioritat realment és el context, és a dir, l'activitat musical relacionada i tots els agents que hi participen durant aquest primer terç del segle XX. Per aprofundir en aquest context, intentem reconstruir un hipotètic Big Data del passat sense cap voluntat d'aigualir el significat d'aquest terme, que tots imagino que heu sentit a parlar o coneixeu. La reconstrucció de tot allò relacionat amb aquesta activitat musical per nosaltres inclou molts tipus d'informació. A banda de les catalogacions de les col·leccions, tenim dades d'hemeroteques, de publicitat i de màrqueting, de l'oferta i demanda de la indústria, de volums de negoci, d'usos i funcions en diferents espais
A banda del domèstic, hem estat parlant de la pianola, de la burgesia i de més, però també aquest instrument estava present als teatres, als cinemes. D'altra banda, també tenim els discursos de gènere, les tendències estètiques. En definitiva, de tot el context que ens permet explicar el fenomen des de diferents perspectives i de la forma més objectiva possible. Aquest Big Data del passat, com no podia ser d'una altra manera, és un procés de construcció permanent a mesura que progressa la recerca. De fet, és un procés que podríem dir infinit, no? Perquè sempre hi ha informació que pots incorporar i pots tractar d'alguna manera. Us mostrem a continuació només alguns exemples de resultats concrets que hem obtingut a partir d'aquesta informació. Bé, els estudis sobre consum i recepció. A la llista de l'esquerra veiem les editorials que venien rotlles a Espanya en aquest primer terç del segle XX. Com podeu veure, el nombre de fabricants és remarcable i és també un reflex del gran volum de negoci i de la importància del fenomen. Al gràfic de la dreta veiem les editorials que són presents a les col·leccions catalogades fins al moment, amb una mostra d'aproximadament uns 10.000 rotlles. L'editorial Victòria, establerta a la Garriga, com podeu veure, ocupa més d'un terç de la producció de les rotlles, una dada que reflecteix la seva rellevància a la indústria del moment. En aquests gràfics tenim uns gràfics relacionats amb els compositors. Un altre exemple de la informació extreta de la nostra base de dades. En l'esquerra tenim l'anàlisi d'un dels catàlegs analitzats, és a dir, el catàleg de l'editorial Victòria. Precisament veiem l'evidència del cànon romàntic, de la preeminència, perdó, del cànon romàntic i també la presència d'autors de sarsuela, un gènere que era molt rellevant a l'època que estem parlant. En el gràfic de la dreta podeu veure un rànquing d'autors de les col·leccions catalogades. D'aquesta manera podem intentar establir ponts entre l'oferta i la demanda, analitzar el repertori i també estudiar l'evolució dels cànons. Com a exemple de producció escrita, hem publicat un article sobre el compositor Enric Granados i la seva presència en aquest suport musical. En veieu la referència a sota d'aquesta diapositiva. Bé, quan als discursos mediàtics i la construcció social de l'activitat musical. La indústria de la pianola és pionera en la definició d'estàndards i ideals de màrqueting que després s'heretaran en altres sistemes de la indústria musical a partir dels anys 30 del segle XX. Analitzem, per exemple, la forma en què es representa la pianola, els anuncis comercials i les estratègies de venda cap a certs col·lectius. D'aquí podem estirar fils que justifiquen plenament estudis de gènere, canvis en la concepció estilística, etc. Bé, i per últim, com un últim exemple, tot i que podríem oferir d'altres, quan a l'anàlisi interpretativa ens associem amb especialistes en interpretació pianística per analitzar els rotlles d'autor d'una forma més subjectiva possible i no basada en especulacions més tradicionalistes, gràcies a les eines tecnològiques emprades. Per entendre el que us estem mostrant en aquesta diapositiva, independentment de si teniu o no coneixements musicals, estem comparant la sincronia de determinades notes de la partitura, que veieu a la part inferior, i les notes interpretades en un rotlle d'autor que va ser enregistrat pel mateix autor de la partitura, en aquest cas Frederic Mompou. A la part central teniu una imatge de l'arxiu MIDI resultant de la digitalització d'aquest rotlle de pianola que va ser un rotlle enregistrat en un piano, per a un piano reproductor pel mateix Mompou. Només aquest element, aquesta visualització i aquest solapament de notes, aquesta desincronia que es veu en l'arxiu MIDI comparant-ho amb la partitura, ja possibilita una anàlisi musicològica referent als canvis en les modes interpretatives. I també s'observen les limitacions de la partitura com a representació de l'obra musical. És a dir, aquí podíem parlar de molts vessants que podíem extreure.
Molt bé, i ja per finalitzar, només unes reflexions. I és que us hem intentat exposar el cas dels rotlles de pianola com a exemple d'una recerca musicològica que nosaltres situem dins del marc de les humanitats digitals. L'objecte d'estudi per nosaltres permet desenvolupar a fons les relacions entre els diferents agents d'aquesta quàdruple hèlix, és a dir, que nosaltres, com també comentava abans la Sílvia i també l'Àngel, intentem portar a la pràctica. També volem remarcar la voluntat de sumar esforços amb tots els agents implicats per millorar les eines tecnològiques i obtenir uns resultats òptims, entenent que aquestes eines tecnològiques són un mitjà i no són el final de la recerca. També la intenció de seguir generant coneixement entorn a aquest objecte d'estudi, garantint sempre que aquest coneixement revertirà a la societat, perquè d'alguna manera, si no, per nosaltres perd, no diria l'interès, però sí que perd un dels principals objectius. Si això no arriba d'alguna forma a la societat perquè s'entengui, perquè es capti, no serveix de gaire més. I, per últim, indicar que és un work in progress, és a dir, que encara estem treballant i que encara trobem molta feina a fer i molts camps que encara no estan explorats. Per tant, estem generant noves línies d'investigació. I ja està, res més. Esperem que us hagi agradat i obrim, si voleu, el torn de preguntes i debat. Marc? Molt bé. Moltes gràcies, Joaquim, moltes gràcies, Àngel, i moltes gràcies, Sílvia, per aquesta exposició tan dinàmica, tan àgil i a més tan completa, no? Que em sembla que ha sigut molt útil per entendre els diferents angles d'aproximació a un fenomen que és complex i que té moltes vessants i que és interessant veure com no només us fixeu en l'apartat més tecnològic, sinó que a partir d'aquí veieu altres aspectes més de sociologia musical, de història de la música, etc. Jo a partir d'aquí obriria el torn de paraules si algú vol fer alguna observació, algun comentari o alguna pregunta. Teniu llibertat total per fer-ho, només heu d'activar el micròfon i si pot ser la càmera, així ens veiem també tots una mica i endavant. Jo en tinc unes quantes, però sí. Faré una i després ja. Jo crec que la primera que crec que és força important perquè la mateixa Sílvia ja l'ha deixat una miqueta oberta, no? Que comentava que he tingut força problemes intentant arribar a un estàndard de classificació, no? I ens podries donar una miqueta més de detalls d'això, si no es ficar-se molt a la part tècnica. Quin han estat aquests problemes? Hi havia altra gent intentant crear estàndards diferents al mateix temps? Potser el que més coneix els catàlegs i així és l'Àngel, però està clar que no hi ha uns criteris establerts per catalogar aquests. Fins i tot el mateix anomenar els gèneres musicals que hi ha als catàlegs ja és complicat. Cada catàleg, i ara l'Àngel en tot cas ens pot fer 5 cèntims d'això, però anomena d'una manera diferent els diferents gèneres musicals i imagineu això afrontat des de diferents perspectives, de diferents col·lectius que estudien l'objecte, per tant encara implica més dificultat de consens. Jo crec que les dificultats van sobretot per aquí, per com anomenem. Després fins i tot el nom del compositor pot portar un problema en un moment donat, quins camps cal catalogar, no? Què cal fotografiar si volem catalogar un rotlle? Nosaltres ens vam trobar amb aquest problema. Anem a fer unes fotografies dels rotlles. Què fotografiem? El llom? Fotografiem l'anella on hi ha la informació de la peça? O hauríem de fotografiar tots els metres de rotlle? Com el despleguem? Fins i tot. Ens trobem amb molta casuística, diferents maneres d'anclatge dels rotlles, rotlles de 66, rotlles de 88. Imagineu-vos, si hi ha tantíssimes diferències a nivell del suport en si mateix i després també hi ha criteris en què agafem i finalment com ho posem al software, quin tipus de base de dades fem, quins són els camps que hem d'omplir
I després, quins noms han de tenir aquests camps ja un cop a dintre, per tant, aquesta dificultat. No sé, Àngel, si vols afegir alguna cosa. No, ho has explicat molt bé. Sí, però, prudent, sí, hi ha una problemàtica, diguem-ne, per començar, des del criteri dels camps descriptors, diguem-ne, que s'utilitzen per descriure el rotlle, que, de fet, el problema és que s'hauria d'arribar a una estandardització, una possible estandardització des d'una investigació de caire internacional, però bueno, aquestes coses ja sabem com van a poc i bueno, primer ens hem d'aclarar, no? Ja, com hem pogut veure, hi ha una diversitat molt gran de tipologies de rotlles, d'anclatges, etc., no? De pianoles, d'instruments. I bé, s'ha de buscar el sistema, que nosaltres més o menys ho tenim en ment, i després intentar això, consensuar amb altres universitats a veure com ho podem portar endavant. No? Molt bé. Què més? Algú més té... Mira, Txell Martí. Txell, endavant. Hi havia algú altre per això o no? No, ja m'espero. D'acord. La meva pregunta tenia més a veure amb el context aquest del que parlàveu i sobretot en el context domèstic. En quines situacions es feia servir? És a dir, eren dones? Eren majoritàriament dones? I si era en el context femení, aleshores intervenia, hi havia tota una sèrie de receptes de menjar que es feien per convidar les amigues i posar en marxa la pianola? És a dir, quin tipus de ritual hi havia al voltant d'aquesta escena, no? Perquè segur que era una escena, pel que comenteu. Sí. Si vols, mira, jo et puc explicar, diguem-ne, jo estudio a fons el Palau Mercader, que és on residien els comtes de Batllog, aquí a Cornellà de Llobregat, i es veu una gran diferència, primer, entre un espai privat i un espai públic. No? Normalment, aquest instrument està a l'espai privat de la casa, on, si mires els plànols de l'època, normalment aquest espai, aquesta sala de música on estan els instruments, es diu sala de companyia, que és on estaria destinat per les dones. I allà doncs, llegirien, coserien, no sé, conversa, depèn, no?, de cada casa. En el cas concret del que jo estudio, que és d'aristocràcia, doncs tinc ben estipulat, espero, si tot va bé, per al juny sortirà la publicació del que estic estudiant, però, sí, és ben comú entre la burgesia i etcètera aquesta imatge, no?, aquesta escena que estàs parlant. De fet, si alguna vegada visiteu el Museu Palau Mercader, us recomano perquè és molt interessant. Era un dels espais de la casa que tenia calefacció, l'únic, per exemple, no? I això és, t'està dient que allà passaven molt de temps, no? I hi havia menjar? Sabeu si hi havia o només eren les dones amb les seves... Hi havia amistats? És a dir, o era un espai domèstic en el qual estava la dona amb les cosidores i les planxadores? O sigui, és a dir... Hi haurà una casuística molt variada, no? Però sí que és veritat que depenent del... Has de tenir en compte també que el tema de l'instrument, que no hem dit des d'una perspectiva social, estaria en casinos, que hem estudiat també això. Has de tenir en compte que hi havia locals on jugaven rotlles de pianola. O sigui, és una qüestió molt ampla, no? Que nosaltres avui dia és com, anem a comprar un compact disc, no? O el que sigui, doncs era el mateix amb els rotlles de pianola i s'ha de tenir en compte això. El que passa que nosaltres ho mirem una mica des d'una perspectiva romàntica, tot això, i és difícil. Però des dels casos que hem estudiat, està quasi sempre en un espai d'aquest tipus, com he explicat, no? Però, de fet, ara que m'ha vingut al cap, en allò que explicava abans de que podia haver famílies que tinguessin més d'un instrument a casa, en el cas dels comtes de Batllog, tinc fotografies, etc., on tenien una a la residència d'estiu, una altra al pati de la casa,
un altre en aquest espai. O sigui, que dependrà també dels moments diversos que no podem, diguem-ne, encapçar en una dècada o el que sigui, sinó que és més complexa que tot això. Molt bé. Què més? Algú altre té alguna... Alicia, endavant. Sí, però era més una filosofada. I té a veure, en general, amb el patrimoni musical. És a dir, és veritat que fer la màquina costa diners, després canvien els tipus de rotlla i després la màquina s'ha de tornar a fer. Hewlett Packard estava interessada, però la cosa va anar petxim-petxom, que hi ha relacions amb altres universitats i que estaria molt bé agafar finançament europeu, però clar, estaria bé que hi haguessin empreses i clar, la meva pregunta és, hi ha possibilitat, perquè després, això també ara ho estic enganxant i ara surto de les pianoles i me'n vaig cap al Liceu. És a dir, quines són les possibilitats de trobar algun tipus de model de negoci? Per què ho dic? Perquè moltes vegades el patrimoni, i ara poso exemples amb altres casos, és a dir, per exemple, tot el que té a veure molt amb documents de persones que et permeten fer genealogies, sempre acabes trobant gent que li interessa trobar el seu arbre genealògic i podria pagar per aquest servei. Heu dit que hi ha molta gent aquí a Catalunya que també té les seves col·leccions privades i que li agradaria digitalitzar i tal i tal. Però, clar, duent la cosa una mica més enllà, és a dir, el patrimoni musical, sembla que a nivell de negoci queda com una mica ai, que sí, però que no, però que estaria bé, però que al final, llavors, vosaltres com ho veieu en això? Perquè al final és el motor. Vull dir, és molt filosofada, ja ho sé, si no hi ha resposta, no hi ha resposta. Però vull dir, al final els músics tradicionalment sempre han estat un morts de gana. Llavors, el patrimoni musical, també quan hi ha moments de repartir fons, estic sent una mica animal, però quan és el moment de repartir fons, el patrimoni musical està com allà en segona fila, sabeu? Llavors, la meva pregunta és així més filosofal, de com ho veieu, això? És complicat, entenc perfectament la pregunta i a més és que justament jo crec que els tres ens la fem i el Jordi també. A veure, clar, el patrimoni per nosaltres té un valor enorme i a més per curiositat nostra pròpia com a musicòleg i després perquè evidentment vas trobant les històries de vida de la gent que estan lligades amb tot aquest suport sonor i amb aquests instruments i comences a imaginar-te, com deia la Txell, allà què s'hi mengen, què si no. A veure, jo personalment crec que el tema de revertir a la societat per mi és la clau perquè com divulgar això, no? I fins a quin punt aquí podria haver-hi també un punt de negoci en quant a no sé, ja parlem fa molt de temps que fins i tot des dels centres cívics i així es podria fer alguna mena de muntatge de sessions a les quals es pogués recuperar, tenir una pianola funcional i que es pogués recuperar, que es pogués dir a la gent veniu, explicarem aquest patrimoni, posarem en marxa els rotlles i podreu escoltar també el fet de digitalitzar però que es pugui fer aquesta segona fase a la qual es pugui tenir consciència realment de l'interpretabilitat del rotlle, però clar, si no veus el pianolista fent-ho també és complicat. Per tant, no sé, jo crec que va per aquí, el que passa que potser també jo soc molt idealista, No sé, l'Alicia riu mentre parlo, però no sé, a veure, si no hi ha gent, volum de gent que s'impliqui en això i que li pugui agradar i que s'hi pugui trobar mirant-ho i que li interessi, on està, no? És allò de la revolució pot no ser mainstream? Jo crec que no. Perquè si no hi ha gent lligada, no hi ha revolució. Llavors, una mica jo crec que si no ensenyem el material, si no aconseguim que la gent el vegi, si només el veiem nosaltres és molt complicat, no? Potser aquí estaria la clau, per mi, No sé què penseu vosaltres, nois. Sí, jo voldria ampliar això que diu la Sílvia, això que dius. Una de les parts que tenim pendents nosaltres en el projecte, que hem comentat a la presentació, és la part divulgativa. Pendent en el sentit que a nosaltres ens agradaria fer una divulgació que també fos innovadora. És a dir,
està bé fer xerrades i, per suposat, es pot fer de la forma tradicional, però també incorporar potser noves tecnologies divulgatives. Hi ha empreses que estan fent moltes coses interessants. Aquí també entraria el teixit empresarial, però no només en la part de la maquinària, sinó en la part, per exemple, divulgativa. Amb recreacions de l'època, al final trobem que sí que interessen aquests projectes quan a la gent, que evidentment no són especialistes en música o en musicologia, se'ls explica d'una forma entenedora i amb una tecnologia que resulta atractiva en un món ja molt audiovisual com tenim ara, on podem fer fins i tot una pianola virtual perquè la gent pugui interpretar un rotlle MIDI de forma virtual, com si fos un joc, etc. Llavors, aquesta part la tenim pendent. Creiem que és una part que pot reblar el clau aquest i, per suposat, si arribem a la societat és interessant, jo crec que a la indústria també li resultarà atractiu. És difícil, és complicat, perquè clar, per fer tot això, òbviament es necessiten recursos. No només temps, es necessita recursos professionals per fer aquesta divulgació. I, bueno, jo crec que algun dia ho aconseguirem. Estem en això. Doncs sí, com comentava aquí, he vist un missatge, fins i tot en 3D. Sí, exacte. Ens plantejàvem fins i tot la reparació d'aquest miler de pianoles que hi ha, que estan totes fetes malbé, mitjançant la impressió de les peces que calen mitjançant aquestes impressores 3D, etc. Es poden fer un munt de coses, però com indica Joaquim, primer calen diners per començar i no és per idees, no? És que vivim en una societat on la cultura la situen on la situen i hem de lluitar per fer tota aquesta divulgació. Com deia Joaquim, jo no m'he trobat mai cap persona que en aquestes divulgacions que hem fet en referència a xerrades i al món de la pianola, des d'un nen fins a una persona major, que no li interessa el que li estava explicant. Sobretot si té allà la pianola a prop, escolta música i un repertori. Per exemple, aquesta peça que hem escoltat de la balladora, que és em preguntaves tu, Marc, l'altre dia, en referència al repertori d'allà dels contes de Belloc. Doncs aquesta és una peça de les que hi ha allà. El que passa que la vaig haver d'interpretar amb un rotlle de 88 notes per enregistrar-la, perquè els rotlles que hi ha allà són de 73 i llavors no es podia interpretar perquè la pianola s'ha de restaurar. I restaurar aquesta pianola costa una barbaritat. I això què fa? Doncs fa que les persones que van allà a fer les visites no puguin gaudir d'aquest tipus de pianola que jo no he vist cap com aquesta en tota Barcelona. De fet, en tots els que hem fet no ens he trobat res semblant. Doncs al final tot es resumeix en això, no? No són ganes, són diners que calen per fer coses. Sí, ho pregunto precisament perquè els treballs que han fet ara ja no parlo de pianoles, parlo de reconeixement de partitures musicals, el que està relacionat amb el fons del Liceu. Sempre és veritat que els treballs que s'han fet, almenys a nivell de visió, de documents, és perquè han vengut amb una beca amb tema obert. Perquè si és una beca associada a un projecte, normalment el projecte és d'alguna cosa que dona més sortida. I, de fet, és molt curiós perquè fins i tot hi havia un canadenc que treballava molt en partitures musicals i de cop i volta va deixar de publicar. I en un congrés me'l vaig trobar i li vaig dir, i ara? I diu, és que la beca de doctorat aquella amb el tema obert es va acabar i, clar, el que jo tinc són projectes de documents administratius amb bancs, asseguradores i tal, i això és el que al final acaba finançant, perquè al final no és fer-se ric, però és finançar gent que pugui treballar amb això. Llavors, les beques de doctorat que té encara associades en aquest projecte van d'això. I clar, dius, quin tema més poc sexy, de veritat. Però d'altra banda dius, clar, però si de l'altre tipus de projectes no acaba caient finançament, no tens beques per pagar treballs de recerca en això. Clar, llavors al final és un... que està molt bé, però després dius, ostres, necessito pagar sous. Clar.
No esperava cap resposta, Sí. El tema dels partners és important també, no? Si poguéssim això establir connexions de veritat potents i consensuar amb altres llocs d'aquí d'Europa ni què fos, doncs suposo que seria més fàcil que això es pogués redactar un projecte europeu i arribessin diners per aquí també. Però bueno, també sabem el que costa redactar projectes d'aquests, no? Que realment ja és difícil tenir els recursos per la redacció del projecte. O sigui que, bueno, doncs aquí estamos todos un poc. Molta sort. Molta sort. Sí. Bueno, nosaltres hi posem tota la il·lusió i les ganes, que crec que això, vamos, és importantíssim. A partir d'aquí també tots sabem que cal una miqueta de sort, no? I de ser al lloc adequat i al moment adequat, però bueno, estamos en ello. Sí, hi som. Bé, també hi ha un personatge català, que no me'n recordo el seu nom, he estat intentant pensar el seu nom, però té un museu que s'ha dedicat a recollir instruments de música per tot arreu del món on va, i el museu el té Rupit o Pruit, el té per allà dalt. Sí, és que ara no em surt. Crec que està relacionat amb les pintures, Bruguer. Bé, és que no ho sé segur ara, però un personatge sí que li interessa, que ha anat per tot arreu recollint instruments. De fet, té un gamelon sencer que s'ha fet portar des d'Indonèsia cap a Pruit. I potser, no sé, ell estaria interessat en ser mecenes d'aquesta pianola. És que al final no se sap, tenim gent de les pedres a Catalunya molt curiosa. Bueno, no sé. Aviam, si me'n recordo del nom us el diré, però ara no em surt. Tinc molt mala memòria. Pot ser Fundació La Fontana, potser? Pot ser, exacte. Sí. Com? Sí. Fundació La Fontana, de Rupit Em sona Pruit. això, sí, però no... I és un personatge molt interessant i ja et dic, és una persona molt apassionada dels instruments de música i potser quan he visitat el museu no recordo que hi hagués cap pianola i doncs potser posar algun cartellet allà que digués que ell ha tingut, no sé, potser amb això ja en tindria prou, no sé, però... Ara que ho dius, potser hem de fer un projecte Apadrina una pianola. Clar! Vull dir que, no sé, ara... Que no ho dic de broma, aviam, a Montserrat no. Així, no? Apadrina un tub del Palau, doncs apadrina una pianola, Àngel, apunta. Apadrinem la pianola de Palau Mercader, escolta'm, poca conya. No, que no ho dic de broma, que ho dic totalment. No, és que ara quan ho has dit, dic, escolta'm, si hem apadrinat tubs de... Quan estava al Conservatori de Sabadell vam apadrinar un dels tubs del... Es tracta de peces de la pianola fins que la puguem sentir i llavors fer experiències, no? Perquè es podria parlar amb pintor i, ostres, podries tenir una sessió de pianola allà pintant, és que pot ser fascinant, Sí. No, jo crec que sí. El segle XXI és crear experiències. Total que sí, tant. Gràcies per dir-me el nom, Marc, no m'hagués sortit mai. No, l'he trobat aquí per internet, amb les dades que he donat. Una cerca ràpida. He fet trampa. A Sant Google, exacte. Sant Google, brutal. Jo tenia una pregunta, si veieu que teniu encara temps o com ho tenim de temps. Sí. El que s'ha trobat avui. Sí? Era més que res del tema de... Quan digitalitzeu les pianoles, després heu comentat que també tenia un lector MIDI, no? que identificava automàticament i reproduïa aquests sons. Jo estic pensant en, per exemple, l'equivalent al tema literari, que seria l'OCR, i que de vegades hi ha errates, coses que cal corregir. Us passa el mateix al MIDI? Heu trobat pianoles que, per exemple, el sistema ha digitalitzat d'una manera que faltava una nota allà i a què es devia? A l'estat de conservació dels rotllers o era més la màquina? Clar, pot passar. Tu pensa que el rotlle és un format fantàstic i els materials són fantàstics. O sigui, trobes coses que després de 120 anys estan perfectes. Però hi ha d'altres que també els has de digitalitzar que, clar, han tingut molt d'ús
i moltes vegades estan trencats o algun foradet està trencat o caldria una restauració i això el lector, diguem-ne, que pot llegir-ho malament i s'ha de retocar. Sí. De tota manera, l'avantatge del suport en si és que sempre parlem que el rotlle de pianola és com un pioner en la informació, en la representació d'informació digital, perquè al final un forat sona i si no hi ha forat no sona. És com 1 i 0, no? El tema de la informàtica, els bits. I, clar, això, a veure, no és que sigui simple, però, clar, relacionat amb l'OCR, no? El tema de l'escriptura, que pot tenir molts més matisos i ja no imagino, no conec el tema si és manuscrit, doncs ja ni te cuento, no? Però en aquest cas sí que és veritat que les posicions són molt concretes i clar, els forats poden tenir, segons la nota, la durada que tingui, una durada determinada o una amplitud determinada. Òbviament, han sorgit errors, no? Però dintre de lo que cabe, el format del suport és bastant agraït a l'hora de digitalitzar. Jo us volia fer una pregunta relacionada amb el so, amb el que hem estat escoltant durant la sessió. El que heu posat són enregistraments de so de pianoles, diguéssim, reals, reproduint els rotlles que havíeu recuperat, o bé és el so MIDI, perquè entenc que quan fotografieu o digitalitzeu els rotlles, això ho associeu a un arxiu MIDI i aquest arxiu MIDI s'associa amb un arxiu d'àudio que deu venir samplejat d'algun lloc. No sé, voldria saber com funciona aquest doble mecanisme. D'una banda, si teniu àudios que són gravats d'una pianola real i si per altra banda hi ha àudios que venen d'un fitxer MIDI i en tot cas com es produeix aquest fitxer MIDI, d'on traieu el so i quin resultat dona. Els vídeos són pianoles, realment la pianola que accionava l'Àngel i després amb el so seu i després hi ha un piano reproductor real que és el so que dispara quan poses el rotlle i ja està. Llavors, el que després hem vist és l'exemple de la biblioteca digital, que allà el que s'ha penjat és un MP3. Clar, això funciona amb qualsevol arxiu MIDI. Hi ha unes dades en allà i després, depèn del banc de sons que tu li aportis, doncs podràs posar uns sons de més o menys qualitat. Igual que quan dispares una bateria pots disparar un sampler del John Bonham o quedar-te amb la bateria de l'arxiu de l'ordinador que viene siendo un poco más pedestre. Però sí que, clar, llavors la clau està en que aquest arxiu MIDI realment després arribi a ser una interpretació que es pugui retocar en qüestions de dinàmica i de tempo com faria el pianolista. Si no, tenim un fitxer que va sonant tot planet, amb un ritme... Clar, si li posem un temps de metrònom constant, no estem fent per anar el que faria el pianolista. Si li posem una dinàmica constant, tampoc. En aquest sentit, perquè sigui un fitxer musical, perquè sigui un arxiu d'àudio musical, doncs s'hauria d'interpretar, en aquest cas, dins una DAW, no? Un cop ja està enregistrat com a fitxer MIDI. Molt interessant, perquè aquí hi ha un problema que és quasi el mateix que en origen, no? És a dir, sembla que la pianola sigui un reproductor automàtic, per dir-ho així, de música, o és la imatge que algun llec en la matèria pot tenir, i en realitat no és així, perquè com ens heu explicat vosaltres, i no sé si és prou conegut, però és interessant de dir-ho o de subratllar-ho, que hi ha una feina per part de l'intèrpret, que no és automàtic, que l'intèrpret fa tota una feina. Doncs veig que és una cosa que la digitalització d'alguna forma ha heredat o ha hagut de gestionar, no? Aquesta és la dificultat, gestionar un arxiu que era interpretable 100% i que es conservi aquesta interpretabilitat. Això és importantíssim a nivell musicològic, perquè no és el mateix que estigui sempre igual. En el cas d'un rotlle enregistrat, doncs sí que hi ha ja fixades unes característiques perquè és com va tocar el pianista, però el rotlle metronòmic no és així. Necessitaríem la visió i no té res a veure un pianolista amb un altre. O sigui, un expert pianolista, quan el veus tocar, i veus realment una interpretació musical i veus
la intenció totalment. Llavors, això és el que és importantíssim de preservar i que s'ha d'explicar molt bé, perquè si no algú entra en aquell arxiu, escolta l'MP3 i diu, vale, així és com sona aquest foxtrot. No, no és així com sona aquest foxtrot. Aquesta és una versió d'entre les infinites possibles i conèixer el suport sonor és conèixer aquesta interpretabilitat. Aquesta peça que hem escoltat abans, per exemple, la que hem posat primera, la balladora, és una peça de música popular on no hi ha molts canvis de velocitat, etc. Llavors, és fàcil d'interpretar. Bueno, però hi ha peces, no sé, un preludi de Chopin o el que sigui, que ja hi ha més canvis constants. En un rotllo metronòmic hi hauria moltes indicacions de canvis de tempo, accentuacions, etc. I ja requereix un treball d'un pianolista que ha de ser bo en el que està fent i no és tan fàcil. Jo, per exemple, em poso allà i, bueno, bàsic, total, Vale? És el que explicava abans, has de tenir bones cames, estar en forma, diguem-ne, perquè costa, és un exercici fantàstic. I bueno, a banda d'això, doncs, entendre una mica el mecanisme i bueno, però per fer-ho molt, molt bé, que allò soni humà, o sigui, perquè soni això com si estigués tocant Chopin, doncs, bueno, s'ha de ser molt bo. En el tema, jo volia aportar només un comentari que deien els companys, és que, clar, l'arxiu MIDI, o sigui, nosaltres tenim l'arxiu MIDI per una banda i després la imatge del rotlle per una altra. Per què? Perquè, clar, l'arxiu MIDI incorpora bàsicament tot el que són perforacions, que són informacions molt concretes, com sona la nota o no sona, o en el cas d'algunes, això depèn de la tecnologia, indicacions de dinàmica, que la pianola pot interpretar automàticament, però ja entrem en diferents casuístiques. Però si ens fixem en això, hi ha moltes indicacions dels rotlles metronòmics que venen indicades, que estan pintades al paper, estan dibuixades o hi ha una línia de dinàmica pintada que va cap a un costat o un altre i l'intèrpret té una guia per dir ara més o menys dinàmica. Llavors, clar, aquesta informació, òbviament, es pot fer un software per interpretar totes aquestes casuístiques de totes les editorials, de tot el transcurs d'aquests 30 anys de tecnologia, però és molt complicat, Llavors, per això, en el vessant de la digitalització és molt important tenir una imatge del que és l'objecte físic molt fiable. I la imatge inclou no només les perforacions, sinó tot allò que inclou el rotlle, totes les indicacions. Per què? Perquè en diferents versions d'un futur software això es pot anar millorant. És a dir, si la imatge original digitalitzada és bona, ja no requereixes l'objecte original, tens allò i amb allò ja pots fer les versions de software i la intel·ligència, més o menys artificial o com diem, del software per interpretar tot allò i potser emular o simular un pianolista. De tota manera, sempre tindràs un arxiu MIDI i una imatge que tu podràs posar o virtualitzar perquè un pianolista pugui fer la interpretació si tens aquestes fonts. No sé si s'ha entès el que volia explicar, però... Sí, clar, aquesta complexitat és difícil de gestionar perquè, esclar, les indicacions poden ser de molts tipus, no? I com generar un programari que ho assimili tot i ho processi no deu ser gens fàcil. Però, en tot cas, entenc que tenint la imatge teniu el registre, diguéssim, visual i potser algun dia trobareu un sistema que us ho permeti. Si és que us interessa, perquè potser arribeu a la conclusió que amb el que teniu en teniu prou i la resta ho ha d'afegir un intèrpret. Correcte, sí. Jo voldria, ja acabo, faig una última intervenció, potser de tipus menys tecnològic i una mica més musicològic. Ara, quan parlava l'Àngel, em fèieu pensar que clar, hi ha una figura que són els pianolistes, els intèrprets de pianola, que, vaja, crec que caps dels que estem aquí o dels que vegin el vídeo més endavant, segurament ningú sap el nom de cap pianolista cèlebre. No sé si és una figura, un tipus d'intèrpret que s'hagi analitzat i que s'hagi estudiat. Això d'una banda, m'hi fèieu pensar ara. I d'altra banda, i amb això tanco, he sentit que en alguns moments parlàveu de rotlles creats per artistes com Montpou o com Granados, etc. Això podríem entendre que són com
pseudogravacions o precursors d'una gravació de l'intèrpret? Ja sé que no és exactament una gravació, però quin interès tenen aquests rotlles que són d'autor, per dir-ho així, a diferència del repertori que heu mostrat, que són obres de Beethoven, que no tenen tampoc un intèrpret associat concret, no? Bé, eren aquestes les dues meves preguntes. No sé si s'ha entès. Sí. Al costat d'aquests rotlles que diem d'aquests compositors que treballaven, que tenien una mena de contracte amb diverses editorials, les més importants, Aeolian, Hapfel, Belte, etc. També hi ha un munt d'intèrprets, pianistes, homes i dones, que també la història, diguem-ne, no ha fet una feina musicològica, diguem-ne, per estudiar-les, però també són pianistes, potser dones que treballaven per a aquestes empreses enregistrant rotlles d'autor que elles eren les intèrpretes, per exemple. O sigui, això és també molt interessant com a una via d'estudi. Ja, és molt interessant, això. Jo tinc un apunt sobre el tema dels rotlles enregistrats, perquè jo crec que quan es veu com hem vist a les imatges, el piano reproductor aquell dins d'una casa que està sonant amb un rotlle enregistrat, l'efecte és que a mi sembla un suport sonor fascinant, perquè és com si tinguessis a la persona tocant allà al piano. Penseu que el rotlle conserva la informació de amb quina pressió aquell pianista ha tocat la tecla, amb quina velocitat. O sigui, és exactament el piano executant amb la mateixa força i amb la mateixa intenció que ho va fer aquell pianista en aquell moment. Qualsevol persona que toqui el piano, jo toco el piano, queda enamorada d'això, perquè és com tenir, a vegades riem, no? Dic, el fantasma és que realment tens, és com no el molestis, la sensació és de no el molestis, que està tocant. És impressionant, o sigui, em fascina el suport perquè no... A veure, jo estudio la música popular i estic farta d'escoltar i escoltar gravacions i sí, allà tens l'Elvis cantant, no? I està allà gravat, però veure l'instrument executant com si fos la persona és un nivell superior. Per això jo crec que és quelcom que a nivell musicològic té un valor, per mi, apabullant. O sigui, és fascinant. És fascinant. Sí, jo, quan parlem això dels rotlles enregistrats, és a dir, abans en alguna diapositiva es comentava que de vegades aquest discurs que tenim, segurament heu parlat o heu assistit a discursos o debats d'aquests de com s'interpreta tal autor avui dia, no? Com s'han de fer la discussió dels instruments originals, les modes interpretatives, etc. Tu ara pots seure 4 pianistes de reconegut prestigi en una taula i parlar de com interpretaríeu Montpou, no? Per exemple. I un diria tal, un diria qual, no perquè tal, la partitura, perquè no tal, perquè la moda en aquella època i tal. Llavors, cadascú faria la seva interpretació i llavors els hi posaries un rotlle de Montpou interpretat per ell mateix d'una partitura seva, com l'exemple aquell, i fliparien, no? Perquè dirien, hòstia, però com disloca les mans, no? O sigui, i el rubato aquest, d'on l'ha tret? Diu, hòstia, però si és el propi compositor. Llavors, com s'ha d'interpretar? Llavors, aquesta discussió, això dona per un munt d'articles, de debats, de musicològics, i és fascinant, realment. I després, si em permeteu, a nivell... Jo és que tendeixo molt a la filosofada i dormo tot a un terreny més emocional, però és que jo crec que humanament ens entendrem. Imagineu la persona que no sé, que fos el seu avi o que fos, no? I posa el rotlle i és com si fos ell tocant, perquè és la seva forma de tocar allà i movent-se en aquell moment, no? Vull dir que quan vas pensant, tires el fil i arribes a conclusions que no deixen de resultar-te fantàstiques. Clar, i no oblidem una cosa, que aquest suport sonor va coincidir en un moment on ja començava a haver-hi gramòfons, fonògrafs una mica més antic, però gramòfons i tal. Però, clar, és molt diferent sentir un rotlle d'aquests enregistrat en un piano reproductor que sona
realment com un piano, realment, com diu la Sílvia, com si l'intèrpret estigués allà, que sentir un disc de pedra gravat per aquell autor, perquè, clar, la qualitat sonora, evidentment, no és la que tenim avui dia, no? I llavors, hi ha molta diferència. Llavors, no era el mateix escoltar un piano, fins i tot una pianola, que escoltar un gramòfon de l'època. És totalment diferent. És l'únic suport que acciona l'instrument original. Clar. O sigui, un CD no acciona una guitarra elèctrica, diguéssim, no? Tenim aquella guitarra d'aquell moment gravada, però el rotlle acciona l'instrument real. Llavors, a high fidelity, total. I en referència a Marc, el que deies dels pianolistes, no conec cap estudi actual en referència a això, però s'ha de tenir en compte que en totes aquestes publicitats que feien per vendre aquests autopianos que es denominaven aquí a Barcelona, hi havia diverses cases, per exemple la Casa Fonola, etc., on feien concerts per publicitar tots aquests nous invents que arribaven en aquesta primera dècada, sobretot, i la segona del segle passat. I, evidentment, tindrien gent que seria fantàstica en la seva feina per vendre aquests instruments, no? Però s'ha de tenir en compte que l'intèrpret de la casa no se li demanava que fos un gran intèrpret, no? Fins i tot als catàlegs s'indica com funciona la pianola, no? Doncs la pianola funciona així, més o menys com us he explicat, no? I endavant, no? No es tractava tampoc de que fossis un geni, però la sensació, que això sí que és fantàstica, quan tu et poses davant de l'instrument, comences a pedalejar i el que et deia abans, per exemple, alguna peça de Prompto de Chopin o el que sigui, és que et quedes meravellat, perquè és una sensació de, ostres, això estic fent jo, saps? Perquè tu pots... Jo toco el piano, soc autodidacta tant en piano com en guitarra des de, no sé, fa 20 i pico d'anys. Però encara i això, jo em poso allà, et comences a pedalejar i veus com comencen a moure's totes les tecles davant teu i tota aquesta sonoritat i et quedes fascinat. I aquesta sensació seria la que tindria tota aquesta gent a la seva casa, saps? Arribarien i tu imagina, no? En aquest moment, amb els rotlles de pianola, tens música enllaunada, que la pots escoltar totes les vegades que vulguis, una i altra vegada. I això és fantàstic en aquest sentit. No ens ho parem a pensar, però tota la indústria musical que tenim ara mateix es basa en això. I és la primera vegada que hi ha aquestes peces tens peces de rotlles d'aquests de 30 metres, que duren un munt, i aquí és on venia jo, que ja pots tenir unes bones cames per tirar-ho endavant. Però a banda d'això, aquí ja comences a tenir les àrees d'òpera, per exemple, separades del que és l'òpera en si, però comences a tenir enllaunat això que pots escoltar més d'una vegada, cada vegada que vulguis. I és fantàstic. Sí, només un apunt, d'això que parlàveu ara, que preguntava el Marc. És a dir, els pianolistes, com a professionals, no sé si s'entenien així en l'època. De fet, un dels arguments d'utilitzar una pianola, moltes vegades, era el d'evitar-se un pianista. És a dir, nosaltres que hem començat a estudiar, per exemple, quin paper tenia la pianola en les sales de cinema on es projectaven les pel·lícules de cinema mut, nosaltres sabem, hi ha molts estudis que parlen que hi havia pianistes a les sales de cinema perquè no hi hagués el buit sonor, sinó que hi hagués música de fons i tocant. Però, clar, hi havia molts pobles, moltes localitats on no hi arribava un pianista o no se'l podien permetre. Llavors, què feien? Doncs compraven una pianola. I llavors, clar, no era tan guai, però, mira, posaven un rotlle de Zarzuela, per exemple, i veies una pel·lícula del Buster Keaton i jo què sé, i què? És a dir, aquest concepte de l'intèrpret precisament era que es venia el producte com que qualsevol ho podia fer. Jo mateix em plantejo ara, nosaltres, jo soc potser el més vell d'aquí de la sala, però som d'una generació que teníem una precisió a l'hora de gravar o enregistrar cintes de casset de la ràdio, us en recordeu? De premar els botons en el moment adequat i no sé, és una tonteria el que dic,
Però si jo això li demano a la meva filla, seria impossible que no ho entendrà. Pues és una mica el mateix, no? Mira, l'Òscar s'està rient. Em sembla que m'ha entès. És el mateix. Perfectament, t'he entès, perfectament. Però és molt interessant perquè, de fet, és un canvi de paradigma, no? De passar de tenir l'intèrpret allà a tenir un sistema de reproducció més o menys personalitzat o no. Perquè, clar, jo preguntava pel pianolista perquè volia saber quin component d'intèrpret tenia o no, i veig que pel que dieu té més un component com de tècnic, més que no pas d'intèrpret musical, i per tant no hi ha, entenc, que no hi ha constància de pianolistes que fossin valorats per les seves aptituds com a tals, com a pianolistes, perquè al final eren un tipus d'habilitat que més o menys estava a l'abast, més o menys, entenc, de la gent que tenia pianoles, ja fos al seu bar, a la seva casa, etc. No? Vull dir que no és una cosa d'una complexitat tal com ser intèrpret de piano, per dir alguna cosa així. Sí, el que jo crec, com et deia, el tema del pianolista, que fos això, no? Com una eina dintre d'aquest màrqueting per vendre els instruments, no? En aquestes sales pensades per això, no? Per vendre aquestes novetats, els instruments que arribaven constantment. Això que deia, per exemple, de la primera dècada del segle passat, doncs mira, primer teníem de 65 notes, ostres, ara ha sortit un altre nou, ara ha sortit... Però això eren uns canvis constants que en el mateix any podia, no sé, arribar-hi instruments que canviaven molt d'un a l'altre, no? Per això, per aquesta pressió del comerç internacional per voler quedar-se en el mercat, no? I a banda d'això, que no ho hem comentat, hi ha molts rotlles que clar, estaven pensats en una tecnologia que estava pensat per una pianola que tenia aquesta tecnologia. Perquè hi havia associacions entre marques que feien pianos i marques que feien rotlles. Llavors arribaven a unes unions que i aquí hi havia una altra dinàmica de comerç, no? Si tenies un rotlle, per exemple, com el que he explicat abans, de 73 notes, doncs aquest rotlle tenia uns ancoratges, etc., diferents als uns altres que teníem una altra pianola. Llavors, aquests no els podies fer servir en aquesta altra pianola, marca, el que sigui, no? Llavors, és qüestió dels formats, no? És com ara si tens si tens música en CD o la tens en un vinil o la tens en MP3, són formats diferents, necessites reproductors diferents. Sí. Arribarà un moment que hi haurà una estandardització de les medides del propi rotlle, etc. Però fins que arriba això és molt complicat. Per això també és una altra complicació afegida al tema de la digitalització i com entendre tot el fenomen. És complex. Molt bé. Doncs, escolteu, em sembla que podríem estar-nos aquí encara hores discutint perquè... Tancaré la universitat. Avui tancaré la universitat, crec. Però, si us sembla, de moment deixem-ho aquí i donem per acabar la sessió. Us vull agrair en nom de l'associació i de forma molt efusiva el fet que heu acceptat de ser avui amb nosaltres. La sessió d'avui quedarà penjada també de manera que qui vulgui la pugui recuperar i crec que heu fet una introducció molt bona i molt completa al tipus de projecte que esteu fent i esperem que també serveixi com a mecanisme per divulgar aquesta feina i que la gent conegui el valor d'aquest patrimoni musicològic i d'alguna forma que això redundi també en aquest debat que teníeu amb l'Alícia de com s'obtenen fons. Home, jo penso que si la gent coneix la importància d'aquest patrimoni sempre hi haurà una sensibilitat més gran de cara a qui pugui aportar recursos per tirar endavant aquests projectes. Per tant, en la mesura que puguem, nosaltres també des de l'associació intentarem donar-hi visibilitat. I això, moltes gràcies per ser-hi. Dir també que... Gràcies a vosaltres, sobretot. Gràcies a vosaltres per convidar-nos i ha estat un plaer molt gran. Teníem moltes ganes de ser-hi i ha estat, de veritat, moltes gràcies. Igualment, doncs. I dir també, per acabar, que tindrem 2 sessions més, una al mes de maig i de juny, que les comunicarem a les dates i els títols de les sessions properament. I res, deixar-ho aquí, de moment. Així que moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Adéu, gràcies. Molt bé.